Bueno, aviam, què anem a fer aquí en aquesta partida? Espera 5 segons, un moment. Sí, vale. Tot en ordre. És possible que se m'hagi penjat el joc? No, no vale. Vale, aviam, ja tenim. expliquem una miqueta aquí. Vam gravar una partida 5 on vam morir penosament, vale? O sigui, va ser Sí, molt ridícul, la veritat. efectivament. Va ser, vamos, o sigui, un ridícul catastròfic, o sigui, tota la gent insultant-se en els comentaris, però que mancos sou, o sigui, que feu, bueno, una cosa, la veritat, vam sofrir un hate aquells dies, o sigui, fatal, ho vam passar fatal, o sigui, tot el rato, Sí. tal, la gent ens parava pel carrer i ens feia bromes, en allà, que ronda 8, brincant, i es feien el zombi en allà, pam, pam, ja estàs mort, gilipolles. I Et és tiraven més, al terra, t'acuchillaven, Sí. bueno, típiques coses que fa la gent quan et troba pel bàsicament cap. una mica de bullying ens van Hòstia, fer. on ha sortit aquest? Sí, no sé, han aparegut de les cantonades, per aquí no han sortit ni un. Ula, ja han sortit de les dos. Sí, Curiós. per aquí no ha sortit ni una. Bueno, pues això, que ens anem a redimir perquè vam arribar a la ronda 8, molt penós, i anem a superar, no?, aquest rècord. És que, joder, és que vam morir a la ronda 8. Després vam fer una altra partida que vam dir, arribem a la 15 i vam morir a la 14, saps? Que estava bé, saps? Perquè el mapa era difícil, com es deia el mapa aquell, el... te'n recordes el nom? Joder. És que no me'n recordo quin era. El primer mapa de zombis. El Nacho d'un Totem, home. Això, Nectar, un tòtem. Me'n recordo que et vaig proposar el Shangri-La i m'havia quedat amb això en el cap. Bueno, que no estava mal aquella partida. Hòstia, m'han tornat a sortir i venen cap a tu, Sí, estan sortint molt per aquí. És més, per aquí quasi no surten. Perdó. Vale, estan sortint una mica raros per aquí. Vale, jo aquesta ronda piraria, Vale. Es veu el joc com un cul, tio. No sé per què tinc els gràfics tot baixats. Ai, que no estem preparats aquí per ser youtubers professionals. Bueno, jo em passada la ronda 8 ja em sento més satisfet, O sigui, no tinc més aspiracions que aquesta. Vale, sembla correcte. Soc una persona humil. Això anava a dir, just ara. S'està descontrolant la cosa. SecDef needs a re-up. Stat. Ui, s'està descontrolant una mica, m'he quedat sense bala. Period. All out. So be it. Si em venen dels teus, avisa'm, You're inside, No devil. sé, venen per tot arreu. Què hi ha per allà? Dub this up. Alguna... Shocking on. Munició. Oh, boníssim. An exponential solution. Ui. Epa. Ah! Què passa? No, que te'l volia robar. Vaya rata. És que no tinc suficient diferència de punts. Exacte. Senyors, així s'explica el capitalisme. Una persona que pot tenir el doble o el triple que tu i segueix robant-te. No, el capitalisme seria si el que tu guanyessis de punts, o sigui, jo estigués allà amb els braços creuats i el que tu guanyessis jo m'emportés una part. Llavors sí que podria ser. Bueno, ai, doncs mira, m'he quedat jo amb els braços creuats. Mira, tio, joder, amb els putos drets humans que demaneu sempre. Vale. Pirem ja, et curo i pirem. No. It is not. What's the hair? Va, tira. This is how one va. stimulates progress. Senyor Burgès, apaga. Ai. Estan tots aquí baix i no... Vinga. Vale, let's go. A most perfect weapon. Joder, que es moren. Com? Ah, no. No, que no es morien. Sí, s'han desenvolupat els seus zombis. Com a ser perquè són zombis, no? Però...
Quin era el mapa que feien voltaretes? Ascension, no? Voltaretes... Què vols dir? O sigui, te'n recordes que feien com voltaretes rares? Quan estàvem allà. Sí, sí, en aquella zona, en la zona aquella que et pots quedar allà... Sí. És veritat. Sí, sí, exacte. Baixem. Obro. L'he obert tot aquí, per cert, però bueno. Sí, tio, però t'has forrat i tot i així encara tens més que jo. Sí. Tio, odio els impostos progressius, No t'agrada que les empreses hagin de pagar més. En la vida real sí que m'agraden, però aquí no. Sí, clar, perquè no tens l'empresa que paga més. El dia que siguis tu ja veurem si t'agrada tant. Merda, tio, he obert sense voler, joder. En sèrio, m'estàs intentant fer el mateix a l'última vegada o què? Bueno, em sembla que anem una miqueta pitjor, Inclús... No! Però no l'agafis, tio, espera't un ratet. Your burning Claro, flesh como es, warms my heart. Aquí. Mala idea. Tampoc el tenies d'haver agafat, tio, però què et passa? Tranquilo, vale, m'estic situant. Ai, ai, ai. USA! Vale. Estic situant, fa molts dies que no juguen a això, tio. Time is now! Ai. Bueno, aviam, tenir per Titan... Tenen fatal, és que... Sí, és que és obert. És obert, tio, i... Jo no he comès ningú error, que consti, però és obert, Clar. tio, i no m'ha dado. Bueno, sí, és veritat, això ha sigut error meu, però... Sí, bueno, O sigui, ja... dintre del que cap, des dels pocs errors que has comès, A mitja ronda pirem. Living dead? Maybe, but I'll still outlive you. no hi hagi massa zombis sueltos, no? Ens els trobarem tots a cara. To hell, demon spawn. Va, munició màxima ara, tio, que acabo de pujar allà sacrificant-me que quasi moro. Sí. Hòstia, estic mortíssim, adeu. Tio, no... M'ha matat de 3 cops. Com? Ara què? Ara de ser jo el que no mori, no? Va, ho tens claríssim. Però no pugis, tu aguanta baix. Una polla, una olla. Tio, t'has anat al lloc més difícil. Buah, si em cures te treus la polla, I never hoped for Boníssima, tio! Vinga, adeu! Em deixes aquí tirat, no? Va. Bueno. Això és el que hauria d'haver passat l'últim cop que vam estar aquí. Això és el que hauria d'haver passat. Vale. Havíem de baixar mitja ronda i anem acabant Vale. la ronda. Pirem ja. I anem... què ha passat? No fotis! What? Què? Però pot venir ja? Sí, vull. M'ha cobrat la munició, però no me l'ha donat. Ok. Tira. Oh, bro. Sí, m'ha cobrat la munició. Vale, ara anirem... Vale, ara cuidao, que vindran tots a cara. O sigui, obrim camí i anem. No es paria. És un flipolles. Vale, va. Segueix-me. Per aquí. Vale, No, tio! Apareix aquí. És la zona preferida del teletransportador. Va, anem amb l'ascensor, tio, que anirem més ràpid. Buah, però és que ens trobarem tots a cara, o sigui... I am happy to see you die. I me'n recordava que hi havia monitos en aquest mapa. Els putos noves són fastigosos. Vale, campagem una miqueta aquí, o què? Lo dolent és que ja hi hauran sortit tots. Hòstia! Ah! No, que no li hem donat! Ah, vale. Pensava que estaves esperant que li donés jo. Jo què sé, tio. Bueno, sí, no sé. Va, ràpid. Una mescla al cap. M'ha donat aquest cop? Sí, vale. Ei, què passa? Per dos. Però... Twice the man I used to be. Titan, vine, va. Agafa't, et cobreixo, després cobreix-me tu a mi. Vale, cobreix-me. Joder, se'm comprava. My defense capabilities twofold. Hail to the chief. Vale, hem de buscar caps ara. Anem?
Sí. Ah! Sempre apareixo a un, no he d'aparèixer. No matis a tots, Vale, no sé. Ula! Tens... Joder. Buah, hauries de matar tots ara, perquè la següent vindrà el d'aquest, però és que ja no et dona temps, crec. Buah, aviam si et dona temps de patar-li al cap. Vinga, va. Ojalà, No, merda, però és que he tardat més. Aviam si arribo. Però la tens? Mira per tu, sí, la tinc. Ui, que desaparezca. Està aquí! Mata'l, mata'l! Rebenta'l! No està. Que sí! M'ha desaparegut. Rebenta'l, aquí! M'ha tocat aquí. No, m'ha arribat la... Jo ja liada merda. Se m'ha desaparegut això quan just ha aparegut ell. M'ha disparat 4 bales. Hòstia, si un la... Que quan veus lo vermell em sembla que li pots disparar. Ho he intentat, ho he vist una mica i l'he intentat donar, però no... Buah, crec que millor busquem la capsa, Buah, jo estic en un aniversari. Vale, està aquí la capsa. Pues m'hauràs d'esperar, Vale, vine on jo estic quan puguis. Estic a prop. Merda, tio. La millor arma del joc. Oh, vaya putada, tio. T'ha tocat la ballesta. Sí. Ai, un franco. Hòstia, no tinc pasta i vaig amb ballesta. Ah, bueno, almenys munició. Mira, munició. No serveix de res a mi, però... Pots venir o...? Aquí està la capsa. Hòstia, tens 5.000, tio. Ràpid, Vinga, va. He agafat el titans. Uli, Bueno. una de les millors armes del joc. Aviam, és una porqueria, però bueno. Va, ràpid. Bueno, aquesta està millor, sincerament. Sí, no? Cap a on està? Aquí. Va, pirem. Ui, que vaig com el zombi. Ai, un altre cop. És que ja ni em sorprèn, tio. En sèrio? No fotis. Vale, Hola. oh, està aquí. M'ha salvat del... Buah, m'ha salvat T'ha agafat d'una una mort mica, pura, M'ha salvat d'una mort pura. És que no sabia que t'havia tocat una nuke. Buah, No, a mi no m'ha tocat res. En sèrio? Ah, pues la deia que havia agafat jo. Jo crec que sí. Hòstia, cuidao. Joder. You will fall. Ah, cony, que ja l'insta-kill, la veritat. Sí. Uf. Clar, Estava deia pues, que... hòstia, pues deu haver sortit del que he matat. Pues m'he salvat de miracle, Perquè estava literalment Ah, rodejat. ella no està! Ah, vale. Quasi em mata un zombi. Vale, m'interessaria anar a buscar una arma millor, tio, ficant la base. Vale, podem activar Defcon, sisplau. Sí, jo he activat de baix. Joder, vale, els de baix. Activo l'últim, Vale, falta l'últim. Vale. Ai! Anem Defcon, va. Ah, no! Va, entro, M'has deixat venudíssim! Entra. O almenys morra, però pots arribar? Fuck off. Ah, bueno. És que m'has deixat venut. He anat per tu, però com que estava més a prop han anat per mi després. És que hem fet coses molt rares, tio. Hem passat el sol entre mi. Jo he passat per davant teu, tenies tu una bola darrere, i jo segurament també en tenia una, i sort que no m'ha fixejat la teva. Ah, no, clar, la teva ha anat a per la meva. Jo pensava, o sigui, la meva tècnica és que es xoquessin i es matessin les dos, però no funciona. I made the goop into goop. You will pay for that, rock face. Half the zombie it used to be. Vale, deixem un coix. No matis els coixos. Només els que són ràpids. Oh! Sí, ara no, cabron. Merda, estic mort. Ah. Pues estic a un. Uf, joder, com he sobreviscut d'això. My defense capabilities too fall. Ai, per què tremola tant aquesta arma, tio? Vale, no matem els peques. Fatal. No, però és que ara no vindria el tio aquest, o sigui, tampoc em servia de res. Joder, m'han enviat en un cumpleaños.
Vale, llavors vol dir que jo no apareixeré al punt. mai punt. on t'estic, tio. On t'estic no ho sabries. Aviam, a la sala inicial suposo que no. Deu ser una altra cosa. Deu ser una altra cosa? No, és pista ja. Ai, com odio aquesta arma, no m'agrada gens. Vale. Ah, mira, estic just al teu costat, vinga. Un espàs. Xeró, no? Que vaya mierda, en serio. Hòstia, els Illuminati por ahí. Vinga. No crec que sigui l'últim, no, aquest? Hòstia, No, hi havia costos. Temporary. ja, però es poden recuperar. O sigui, com que es moren i tornen a vale, sortir o coses rares. Oh! Explosives. M'ha tocat una arma de puta mare. Que bona, tio. Vigila, que no matis el coix. Joder, en serio, tio, quina sort que tenim. T'has fotut just a davant, ets un boig. Aviam, hem passat de la ronda 8, però t'ho juro, si amb aquesta sort no arribem massa més, eh? No, Vaig activar Defcon mentre tu et debats en aquí. sí, aviam si em toca alguna cosa, almenys que sigui acceptable. Joder. Jo crec que això és el millor que ens ha tocat, fora conya. Almenys ens torna la pasta, saps? No ens estafa. La veritat és que sí. Vale, doncs ara toca buscar la As the caixa. saying goes, Tens titant, per cert. Sí. Oye, M'ha de gastar 250 una polla. on està? La caixa? Aquí podem dir? Està aquí baix, eh? Està aquí baix, però no sé exactament a on. Potser aquí? Aquesta part. No sé. Bueno, activem Defcon i next round. Ves activant el que vulguis, jo necessito trobar la caixa, tio. Com vols que vagi amb una pistola i un fa cohetes? Aviam, la pistola està bé. Si Sí, mata. vale, la pistola... Mata, efectivament, la primera pistola que et toca també mata. Si dispares... No, però que està bé. Aviam, està bé. Vull dir, en una ronda 10 està bé. En una 20 ja no, però... Però es pot fer coses amb allò. Sí, està tancat. Sí. Està per aquí. Uah. Està per aquí. Jo sé que està per aquí. Ah, mira, la caixa. Ja, complicadíssim. Oh, monitor! hello, little monkey. Serveix. Està guai. Vale, Només la pistola, però bueno, tinc monitors per si m'he de morir. pues vine a la sala inicial i activo Defcon. Bueno, espera't, que ara ves donant voltes, saps? Va, a la inicial, Bueno, la inicial aquí. Sí. Vale, pues ja està. On estan els altres dos? Queda només un per activar Defcon. Els... Com? Hi havia dos coixos que suposo que apareixeran Sí, aquí. han de venir. No sé, Aquí estan. Joder, mata menys això. Zombie lost. Uah, estic molt xungo, Vale. Vale, ja està. Se'n recorda que quan un entra, l'altre ha d'entrar, si no els que té l'altre No, li ja, vindran. clar. O sigui, no em trobo avisem. amb tu davant de la cara i en tots els zombis... No, jo estic a l'altra banda. Joder, això mata menys, t'ho juro. Aviam. Francament preferiria tenir la fola, ara mateix. Pues ja et dic jo que no. Entro, Vale, va. Entra. Va. No! M'has enviat en una altra dimensió paral·lela. Impossible. Sí, no, ja estàs. M'has enviat a la part de baix, tio, als passadissos. Bueno, però no... O sigui, deu ser un bug o alguna cosa. Jo no atacaria amb això. O sigui, vull dir... És un bon moment per fer punts. També és veritat. Tres, dos, uno... Hòstia, quasi moro. Hòstia, que no tenim força de res. Però, tio, quina potència de foc de merda tenim, tio.
Sí, Hòstia. tio, tinc una pistola, no sé si ho tenies clar. Hòstia, Vale, me'n vaig. Vale, està liant i jo estic aquí van Soil turbines. No, m'han tombat, que rata! El puto On estàs? zombie. Estic a davant del Defcon. Has tirat un monito? Sí! Buah, aviam si Estan em dóna venint a temps. darrere! Estan venint a darrere! Corre, corre, corre! Ai, quants? Joder, quanta gent hi havia ja, tio. Hòstia! Joder. Uau, Això sí que és un s'està compte. liant! No, he tirat un altre monito. Corre, que he tirat un monito. De veritat o no? Sí, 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 sí. Au, No, un monito a la polla, tio, si m'estan venint tots. Però que no. Ah, no, igual he mort abans de... Joder, tio, quasi em moro per el teu monito, fake monito que has tirat. Sí, da igual. Sí, a calavera. Vale, no l'agafis... Bueno, No, ja ho sé, ja. No, necessito un... buah, és que no sé, són 400 punts, eh? Ah, no. Ai, pues, si ja l'has matat, tio, l'últim. Sí, tio, però és que no tinc punts per al... The use of nuclear deterrence Hòstia, is veritat, coño. approved. Pues estem... Pues Defcon. Ah, bueno, uf, menos mal, tio. Crec que el podem matar. Ah, mira, el tinc jo. Que em tregui el canó. Dispara-li! No, no li puc disparar amb el canyó. My accounting suggests that I still need to find some rounds. Vale, ara vindrà per mi, ara serà inicial. Vale, reconstruïm per fer alguna cosa de Joder, no sé. Vale, que em tregui la ballesta, tu. Aquest home no la treu amb les... No, aquest no li atrau res. 13 bales només, tio, no sé. Jo vaig per la caixa, Sí, tio, que toqui algú bo perquè si no estem venuts. M'ha tocat el bazooka, tio. No, tio, no. Bueno, tindrem munició... Oh, rayitos! I must shake the hand of he who invented this Joder, fine weapon. fi, tio. Cada bala. Agafa munició. Ah, vale, estic, pot. Parla de punts tinc... Ai, de munició tinc. Vale, tinc Defcon més o menys actiu. Merda. Vale, jo estic a baix. Vale, queden els dos a baix per reactivar Defcon. Podem... Bueno, és igual, és que em gasto 250. Està actiu, ja? Vale, al no tenir titan jo entraria lo abans possible, No, dona'm un segon, em queden 30 punts, tio. Oh, Sí, però que no et dona. No et dona temps, tio, que venen molts. Cobreixo amb les rayitos. Vale, va, entrem. Sabia que estava aquí. Merda. No. Hòstia. Estàs venutíssim. Vale, no. No, tranquil. Buah, és que amb les rayitos, tio, és un descans. O sigui, ja no se't fica cap per davant. Vale, sí, tio. I ara estic... literalment És que, tio, ojalà ho entenguessis, tio. Ojalà algun dia ho entenguessis. saps? Joder. Jo és l'únic que tinc que és una pistola, tio. Almenys no és la primera, però un xurraco. Venga, lo loco. La luna, Espera. No l'agafis, tio, no l'agafis. Ah, bueno, sí, bona. Oh, joder, has pensat. Hombre, és la tradició, tio, què estàs dient? Ja veus, quan l'agafis m'ho dius, L'he agafat, Vale. perdó, no t'ho dia, no t'he dit. No, que no passa res, era per saber quan s'acabaven els monitos. Vale, pues sortim ja, no? Cuidao, que et vindran per darrere. Vale, deixem el cos. Sí? Sí, estaria bé. Pots fabricar tot? Ai, cuidao! Ui, que està passant molt a prop. Stranger. Vale. Vale. Vaig a buscar, no sé. Sí, Perquè és que, si no, no farem res amb això. jo activo els Defcon de dals, que si matem sense voler són els més difícils. No, tio, m'ha tocat 2 vegades el conillet, pesant. El conillet.
Sí, no sé, és un osito de peluche amb forma de conillet, ¿sabes? Run if you must, but Vale. you cannot hide. On sortirà la caixa aquest cop? Mira la tele, tio, mira la tele. M'ha gustat la tele. No em fio d'aquestes coses modernes, tio. Exacte, com deia el Josep Burgallà, l'únic que fa és estem surfejant. Vinga. Està per aquí sota una altra vegada. Però on? Ho descobrirem d'aquí 50 episodis. Com un anime. Deu estar aquí dintre, no? Sí, està aquí dintre. Obre tu, listo. Procés, vinga. No! No matis al cerdo, sisplau. No! Cerdo! Ole, t'està tocant el mateix que m'ha tocat a mi abans. No sé si prefereixo la FN-Fall. Bueno, sí, sí. Per cert, aquí és molt bo comprar-se Claymores per matar el gilipolles. Ja, comprar-te-les tu. Ja, ja. Què vols, que canvi els monitos? No, sí, sí. No, no es canvien, crec. It Bueno, is time crec. to fill their bellies I with perquè lead. es van acumulant tots, no crec. Jo crec que se't fiquen en l'espai de No dalt. vas fer la trampa per si de cas. Pretty and slick. Jo Just diria like que- Jack. Quina? Oh, la de gel! Yes. Tot i que no la sé fer servir del tot, No sé com va. És una locura, si et rodegen, o sigui, estàs allà tot, dispares a saco i no et dona ni un cop. The way the ice cube crumbles. No és tan bona com la Thunder, però està bé. Vale, però aquí ja estan, Oh, joder, vaya merda. No, no, no. Ah, és aquesta, no? L'altra. Sí, exacte. És el que es diu la Wonder Weapon. Wonder Weapon. Vale, ves a la sala inicial. Vale. Ja l'estem per... Perfecte. Sí, no és la inicial, ja ho sé, però ja m'entens, no? Tu et quedes a aquest costat, no? Jo em quedo a l'altre, vale, activo Defcon. Et recordo que m'ha fet la pistola, loco, i la... I té la Wonder Walk, Sí, Wonder mira, Walk. mira, ja aquí estem. Pots anar... Tancats. Vale, fem Defcon. Sí, cony, ves ja, cony! És perquè no et matin després. Vale, vale, va. Tenim el mateix. Joder, estic mort ja. Ah, No pot ser! No pot ser tan em mal. bloquejat, tio. Cura'm. Ai, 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 ai. My country thanks you. Sí, pràcticament. Joder, és que... No tinc partit tant. Però, tio, i aquest monito... Vale, ara ja tinc partit tant. Hòstia! Xavales! A disparar un boig la puta rayita. No, però què fas? Per què tu, no jo? Joder, si no tens la rayitos. Va, pues protegeix-me. Hòstia, que no tinc titan, és veritat. Uah, estaven aquí. Estem perdudíssims, Fora. Pilla la nuke. Vale. Uah, em sembla que no puc pillar titan amb això. Your burning flesh No, warms en my el 3 o en el 4? Em sembla Ah, que tio. Ara, ara. Sí, no et deixa treure-te-la. ens toca el... Ah, no, és el... Hail to Paranoia. the chief. Merda. Activo els de dalt, Sí, jo esquiva un de baix. Una arma millor, tio. I'm leaking lead. No ens la juguen tant, ara. Jo aniria allà, anem directes, va, va, va. A full amuni aquesta. Vale. No l'havíem activat! Ah! Faltava un, tio. Estem en la verda, tio. Estem en un cumple. No! Què és això? Què està passant? Joder, que m'he teletransportat i tenia 4.000 zombis a la cara. Vale, ja sé quin falta. Activo Defcon, qualsevol cosa per teletransportar-te que trobis et porten allà. Ja estic. Ves. Ah. Oh, joder, tio. T'ho juro, que m'he teletransportat a la sala aquesta gran, la que dic la inicial sempre, i m'he trobat 40 zombis a cara, he tingut de tirar cap enrere i justament, vamos, quina sort que allà no hi havia cap, que si no... Sí, Joder. han vingut tots per mi, tio. Me'ls he trobat jo tots.
3, 2, 1... No, tío, massa. Joder, da igual. Never fight out of fear, but never fear to fight. Cuidado darrere, I jo no tinc res. No valgui la pena. Tira. Surt. Ràpid! Buah, les rebajas són més suïcides normalment. Sí, però val la pena. Hòstia. La locura, no sé què està passant en aquest planeta. Buah, intento cobrir una mica, No, sí, no val la pena. Però ni per si, tio. No me recordava que tenia això. Ai! M'apiro, I made the goop into goop. Oh, Si no farem res. Vale, anem a per caixa, que em sembla que hi ha pocs ara, o estan tots amb tu. Una de dos. Intenta no matar tots, hi haurà coixos Que hi ha segur. un últim. No, i li he fotut un tiro, no sé si el podré matar. Va, pilla tu caixa i després ja la pillo jo. Que vaig entretenint els zombis. Vale, una comando almenys, tío. Que té poca vida. Vale, bueno, jo més o menys faig servir, ara. No, tio, és el tercer conillet que em toca, Ja veus, només et toquen a tu. Joder. És que a més amb armes de puta ronya, o sigui, està molt bé la Dacia, està fantàstic, però no és el que unafraid of vull. beauty and grace. But you beasts aren't helping. No sé, unes rayitos, una RPK, algo que valgui la pena. No sé, tio. Sí, algú per fer punts. Sí. Hòstia, ara està la principal. Sí, a la principal. Aquesta, la principal de veritat. La veritat. Ara no hi anirem mai, perquè ara fa estona que no hi anem, Sí, és raro, Anem amb l'ascensor. Vale, activo aquest d'aquí. Sí, és veritat, hòstia. No, el de baix no l'activis, Sempre deixa un de baix desactivat. Desactivat. I abans, tio, quasi... Joder, se'ns han juntat lo pitjor. Si vols anem amb l'ascensor, que serà Vinga, va. més segura. Més ràpida. Segura tampoc, ara mateix no hi ha perill. Sí, bueno, segura també, però més ràpida. O sigui, més segura volia dir que anem a la principal, no de segura. Sí. Oh, la millor arma del joc. Em toquen les millors del joc, Time to get dirty. Vinga. Vinga, unes ratllites o alguna cosa. Bueno, This will una alga em serveix. Per primera vegada em sap, toca algú. Vale, em sembla que ara vindrà el tio. M'he comprat les Claymores per matar-los i anem a la sala... Deixaré que m'agafi l'au. La tuya. Aquí... En aquest mapa no és mala idea, lo de... Hòstia, veritat, per què t'has agafat armes si ara vindrà el tio? Ja, també és veritat, no tenia... Merda, que m'agafa la... Hòstia, quasi m'agafa la rayitos. No, m'ha robat l'arma en seguida. Tio, a mi també. La de gel el mates tope de ràpid, Sí, li estic disparant per això. Bueno, que em recargui, va. Oh, està mort. I rebaja. Són rebajas normals. Si tampoc és res de l'altre món. Bueno, però no està mal. Activats. Però bueno, són rebaixes. Merda, tio, m'he equivocat de sala. Ai, estaves en la correcta, For the win. Estaves en la Bueno, correcta, doncs. el que passa que no has entrat a la sala de l'habitació que tocava. Tio. This'll do nice. Bueno, Vale, pots activar Defcon? voy, no sé sí que no m'han llevat salir. Merda, tio, hem d'activar Defcon ja. Voy. Va, venga, va, que entri. ¡Hostia! ¡Hostia! Bueno. Estic mort, Joder, no sé com anar, Hòstia, tio, ha a la sala. aparegut just on estava la teva puta bola de zombis, tio, en el número 2 estic. A la Ai, part de baix. que no es faria. No!
merda. Tio, no, és que... Ala, he aparegut en el pitjor lloc. Aquesta partida ha tingut mala sort molt dura, Vale, va, va. Oh. Està Defcon actiu? No, perquè estava intentant... Pots entrar a Defcon? O sigui, ja tens... Sí. Hòstia! Què cony és això? No sé si arribo, No, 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 si no està ni actiu. Estic... Ah, no arribo, ni de broma. Vinga, va. Arribo! Corre! Què dius? No! Oh, tio! Ah, just en el moment. Joder, tinc més mala sort, tio. He aparegut just on estaven tots els zombis. Va, tio, però tens pasta, es pot recuperar això. Ja, però... Uah, lo dolent és la de gel, tio. Vaya puta Una merda. putada i que hauré de comprar-me el Titan. Ja veus. Sí, sí. Tinc més mala sort. Bueno, mala sort i manqueo, també et dic, però... Negotiations. Passa One la piece at ronda a time. per... Attention. We are now Ai! Merda. Order 11247. No! Se m'ha laguejat. Se m'està laguejant, tio. No, tio, no, sobreviu. No, aquí no, que no digo prop. No, tranqui, controlo. More groaners here than at the RNC. Mob control. Drop something. Too many hands. Don't wrinkle the suit. Ah! Use some backing here. Però això t'aniria més bé a tu que a mi. But apparently you didn't get the memo. Vale. Seen this band? In sync, right? Vinga. Ara activa el Defcon. No, bueno, ara ja no fa falta. En principi aquests són els últims, ja. 12477. Die. Sí, Vale. Uf! Joder. Vale. Pain is temporary. Pride is forever. Vale. Si no et fa res, bueno, primer activo Defcon. Twice És the un... man I used to be. Més contingut sense haver de fer res, no fas res. I si em deixes comprar-me el verd, és que, tio, m'he notat que no podia fer res. Vale. El de la recarga va molt bé. O ja el compraré, no sé. Bueno, va. L'ordre és igual. Ostres, aviam, tampoc cal que facis una volta per tot el planeta, saps? Sí, només vaig allà, torno i ja està. Ja està desconnectiu i mato tots. Uf, Feel speedy. joder. Bueno, ho he fet bé, M'ha costat, quasi la lio. Hi ha hagut un moment que se m'ha laguejat i he dit, merda. Què ens hi passa? We are now Ja està, no? Ah, no, queda bé. Executive order 11247. Vale, Titan, No, tio, no. Hòstia. Pots aparèixer aquí? No, joder. Hòstia, això ha sigut error meu, Vinga, va, ja si per aquí puc. Ara acabaré. Vale, estic en el lloc. Vale, activo Defcon ja. Activem... Entrem lo més ràpid, no hem de jugar amb res, perquè... Vale. Sí, total, jo només tinc pistoles i Vale, entrem ja. Ah! He entrat, Oh, vale. Bona. He perdut els monitos, és un puteja més encara, que la gent. Hòstia, és veritat, els monitos. Perquè els monitos almenys, Naming tio... are indispensable to each Has vist les Claymores? Eh? No, les Claymores que acaben de patar ara. No ho he vist. Que mal. 3... 2... 1! Modo BKS. Vale, has recorregut amb una pistola, Vale. Vale, començaran a venir per darrere, Joder, m'he pillat. Ah! Ah, ja la metralleta en allà, pots agafar-la? Et cobreixo, Sí, tranqui. Però no te la juguis tant, La tens, no? Vale.
Vale, cobreix, que tinc de recargar. Hòstia, estic molt boig. Mata al màxim i cuideu les esquenes, Cuideu, et venen... Ja, però... Mentre camini... Munició! Ah! No, merda, estic mort. Oh! Tinc molt... Uf. No, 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 no. el que vull. Oh, que bona! Ràpid, ràpid, ràpid. Vale. Vale, uf. Puta merda. Que bona, tio. Pillo algo amb la caixa. Vinga, va. Ah! Esquiveu ràpid. Bueno, és igual, una pa i tot. Sí, sí, agafeu tot, les màximes que puguis aquestes. Cobreix, no? Si pots. Ara, sí, s'ha acabat la ronda. Let's get up close and personal. Ah, vale, vinga, va, va, va. Merda, venen ja els zombis, Activa Defcon. Pots activar el d'aquell costat? Vale, activa aquest. No, m'he canviat, m'he equivocat de... Oh, que bona! Acabo d'activar-ho, Vinga, va. Entrem ja, però ja! Ja estic dintre, ja estic dintre. Fill de puta, m'has deixat per l'últim! Uf! Tio, que estava La pistola i un puto balístic. joder. Ah, Mierda. Buah, vaya locura, no, de rondes. Estem a 20, aviam, que tampoc és tant, però joder, estem patinant aquí com si estiguem a la 30. Hem arribat alguna vegada tan alt? Jo no crec. Bueno, no sé. No em Si sona. vols per mantenir l'expectativa del vídeo i tal, i fer-ho més interessant, direm que no, però... No em Jo crec sona, que sí. Jo no he arribat mai a la puta vida en aquesta ronda. Hòstia, ja no recargo ràpid. Corre. Vigila que jo tinc un balístic. Vale, anem. Tirem. Tirem. Però treu-te el balístico. Ah, vale, és l'única que tens. Això soy una pistola, Hòstia. això és una pistola. O sigui, ho has dit, però m'ha semblat tan raro que... ho he citat. TP por ahí perquè estic en un cumple. Buah, tio, no sé què fer ara. No! Merda. Hòstia, estic molt... Me'n vaig a la sala inicial, o a l'altra. Jo estic... Buah. No! No, tio, no, deixem en pau, zombis pesados. Bueno, ara ja els estic fent un estreno. Ai. Tampoc està res, tio. Vale, estic aquí on la inicial falta. Vale, jo estic a la inicial verdadera, vale? Ajuda psicològica, però rapidíssima. És que no sé si baixar, tio, em fa una por, no em ve de gust. Tio, en sèrio, una Jo- puta pistola i un balístico, o sigui, tens més números tu de fer alguna cosa. Defcon 2. There's too many of them. Tu pots, tio, tranqui. Sí. Jo el puc perquè sóc el més pro d'aquest joc. Estic activant tots els Defcon, només falta el de dalt. Si vens ràpid i em fas el favor de fer alguna cosa en aquest món, sembla el És que jo Valorant. veig molt buit, això, tio. Clar que sembla 8, clar que sembla 8. És veritat, sembla el Valorant. Vale, va, voy. Sembla el Valorant quan ets a l'últim, tio. Clar, que el tinc tot jo. Si el tinc tot jo, som els últims de la ronda. És que jo tinc 400 kills pràcticament i tu 200 pràcticament, llavors no sé, és perquè puguis estar més a... Sí, vale. Ja, joder, vale, hi ha uns quants, aquí. Si no els I encara no són els últims, segueixen apareixent. Clar, perquè els tens tots. Perquè només poden aparèixer 21. Coming from all directions. Bueno, 21, a lo millor més, no sé quin és el número exacte, però varia. Fight and die. Quanta estona porta vius i no té cap? They swarm like Vale, no queden molts, No queden molts que deixen aparèixer. Ah, bueno, sí. Almenys em sembla que sí, you flock like sheep. no tinc granades, no tinc res. Aviam, jo estic a l'altre costat i m'estic encarregant d'uns quants, però... Sí. The dead tide is rolling over here. Ja no tinc comando. There's too many
Quina putada, no, tio, quina putada. No tenir un arma decent amb la que matar. No, sí, tinc latitos. Clar, tio, és veritat, que no et passa res. Vale, aquí vaig deixant coixets. You march to your doom, flesh eaters. These undead marauders don't quit. Tots aquests cossos perquè tinc 4 bales. Oh, Maxamo. La polla gorda, primo. No, però que ets rata, tio! De veritat, per què em fas aquestes merdes, joder? Si m'has dit tu que vingui. Una polla, tu, Sí, manco. lo coherent seria estar cada un en un costat com estàvem abans. Bueno, però almenys tiren en la mateixa direcció, tio. Aviam, sí, ho he fet una miqueta amb Fatal. ganes, tio, de Una putejar. miqueta, fatal. No, sí, sí. Has intentat aixecar-te, el terra era de gel, has seguit patinant, has caigut, t'has obert el cap i t'has quedat inconscient. O sigui... Hòstia, què és tot això? Surt d'aquí, coño! Hòstia, que fot un cordi, tio! Ei, Sóc un zombi Ficar-te més. pel mig, hòstia! Sóc un zombi més, tio. Ja ves, Deixa algun coix. zombi del joc no, però zombi mental ets. Oh, joder, és que estic jugant però contra un més, saps? Oh, vale, va. Ara no sé on està la caixa, tu. Sí, Està aquí, sí, porto. Estàs en un cumple, tio. Sí, estic en un cumple, és veritat, això no et falta... Sisplau, dona'm una arma bona. Una ametralladora. Uns monitos o una de gel. Joder, m'ha donat la pitó en 2 cops. No. No si morirem fent el combo, tio. Joder. No és el meu dia avui. Joder, una altra vegada aquesta zona d'aquí, tio. Bueno. Va, Ara, ho compro. què t'hi jugues, tio? Que quan em agafi la caixa em tocarà el puto osito. Hòstia, pues pot ser, l'he calentat bastant. Per això t'ho dic. Vinga, va, dona-li. Un moment, que estic intentant fer servir el televisor. Estic aquí, vale. Vinga, va, monito. Vinga, va. Osito. O monitos, ositos, algo, no sé, algo que em toqui algo. No! De monito a osito no està mal, o sigui, tanta diferència no hi ha. No. És el regne animal. Sí, el regne animal. Joder, macho, de veritat, és la quarta que em toca seguida. Sí, o sigui, t'han tocat tots a tu. A mi no m'ha tocat cap encara. També me l'has calentat un huevo, la puta caixa aquesta. Sí, ara sí, t'he obert com 5 o 6 cops. Ah, mira, estan aquí, On està? a l'altre costat. Vale, ara no me la... No, sisplau, no. Aviam, la primera vegada no toca mai osito, en M'has dit principi, mal, depèn. t'imagines em toca? Em serveix. Bueno, és que un preferia osito, La veritat és que sí. Ok. This will cut down És zombies malíssima, la fama té molt poc de Bueno, munició. vale, sí, millor que una pistola i un balístic és, no? Tens titant, no? Sí. Joder, macho, m'espero una que això, perquè si no, no farem res. Em gastaré la pasta en tonteries. No? Joder, mira que t'ha tocat la de gel, Sí, m'he gastat tota la sort en aquella tirada, tio. Sí. I should be insulted, but my utilitarian nature prevents it. Faig canvi la fama per si de cas i ja està, deixo de gastar. Sí, és que la fama et durarà dos disparos. Bueno, és que, no sé, jo prefereixo la fama, sí. Ja ves. Joder, tio, quina mala sort tens. No! Merda! No, m'has fet la putada del segle. Jo pensava que moriria d'una cuchillada. No, tio, de veritat, estàs marcat tan Buah, marc tio. dels dolents, Uf, bueno, Em pot robar l'arma. no, és que és dolent, tio, és que ens robarà l'arma. Initiate security. Robi el que vulgui, si no tinc una basura. Ja, però no estem ben posicionats. Well, at least the damnable box won't move just No sé on estàs, la veritat.
Va, ara vindrà per tu, Vale. No sé què robar-li, la veritat. Què deixa que em robi? Hem de matar-lo, Vale, sí. 0 times 2 is still 0. On estàs, tio? Aquí, número 2, 4. M'he d'esperar 3 loco, hores. Mata'l. Messi, què? Tiene aquí un regateos que ni la 13-14, tío. Buah, si no el mates estem perduts, Explicaràs tu què estàs fent una Python. Pues la Python treu bastant. Sí, sí. Quan T'ho no, confia, quan no tio. està recargant, saps? Vale, l'he matat, hem recuperat les armes. Aprofita les rebajas, va. Jo torno a la sala principal falsa i activo Defcon. And loaded. Tu et pots quedar aquí i un cop que activi Defcon ja entra. Buah, però és que falten els La de dalt. Rachel! La segona vegada que em toca! Bona. Joder. Valia la pena aguantar tanta discriminació del joc. My analysis suggests Vale, this activo machine Defcon en 3, 2, 1. Entra ja, o sigui, quan... No, que moro. Hòstia! El que està mort soc jo. Ah, merda. Ho has dit fatal. No fotis. Pots entrar a Defcon? Sí, estic a Defcon. Entra, si pots. No arribo. No arribes, fuck. No, estic massa lluny, tio. Ho tinc claríssim, Ai, sempre em passa el mateix, tio. Em deixen Home, per al la de passadís. Ara tens la de gel. Uf, crec que pots... No. Buah. Ara s'obrirà Defcon. Estic just a l'entrada de Defcon. Però no! Per què no? A tomar por culo tothom, xaval. Va, cura'm. Va. back in the Oye, game. No kids. jodes! Soc el puto Hòstia, amo, que bona. loco, soc el puto Ja amo, veus. joder! Boníssim. Hòstia. Ara què fem? Perquè jo no tinc titans. Pilla titán. Intento cubrir-te, va. Guarda, pilla. Em pots cobrir? Va. Obre. No, va, segueix. Va, sortim. I què? Surt d'allà. M'he gastat tota No la sé puta què polles hem munició fet, de tio. l'Esto, Oh! Tranqui, Loco, estaríem perdíssima. tranqui, que tenim insta. I... Sí, tenim de tot aquí. És que just tinc la metralladora. Espera, que tinc de recargar. Cuidado, que s'acaba l'insta. Vale, s'ha acabat, Va, no treu res. Joder, quina salvada que has fet. No m'ho esperava, Tio, per què em toca tan bona sort? Em toca bona sort cada 50 anys, tio. Vaya partida més intensa, loco. T'ho dic en sèrio, Defcon 2. Amb això, la de la ronda 8 està compensada, però amb creces, o sigui... No sé ni què ha passat a la ronda 8. Defcon 3. A la partida que vam fer que vam arribar a la ronda aquella 8. ronda 8, vale, això és el que et referies, vale. Aquí hi ha el Defcon de baix. Give me the ammo. Sí, activant un però no l'altre. No, si a sobre matarà l'Ena, no? Deixa'm anar perquè és que necessito el verd, si no amb la metralladora no faré res. Vale. I... Jo... No, sí, ara no para apareix. la Winter House, Winterwall. I'm leaking lead here. Buah, és que no sé com... No sé com m'has salvat, tio, si estava ja amb la pantalla vermella a punt de desaparèixer, o sigui, ha sigut a l'últim segon, inclús amb mil·lèsimes, de diferència de desaparèixer. Jo hauria de tenir el Guinness en reviure, perquè... Sí, i després quan hem pillat el Titan, o sigui que ens hem quedat en allà atrapats, ja he aguantat amb les rayitos l'últim que podia fins que tu recarguessis la de gel i en allà hem pogut sortir gràcies a la de gel, però joder.
Hòstia, però Sí, molt just. m'he quedat a 3 bales, de la de gel. Ja, home, normal, és que la de gent l'has spamejar un huevo si hi ha una oleada i ja que t'està... Vale, matem a l'últim o què? Sí. Em suelo disculpar els putos The glass is half empty. Vale. Sí. Give me some rounds. Vinga, va, fatxa. Que és un fatxa. Vale, queda't en aquest costat, jo em quedo en l'altre i activo Defcon, eh? Attention. Com? Posa We are PP now at a la seva banda, del braç. security lockdown lifted. Ah, Bueno, no em sorprèn, són zombis nazis. exacte. Vale, pues entrem ja, no? Sí. Entrem ja. Entra. Ah! Ai, que m'he anat! M'ha passat el mateix que tu. Great clarity. Joder, tio, estic puto suant dels nervis i l'estrès. Sí. Aviam, et diria que et pots millorar la Wonder Waffle però, per recuperar bales, però no, jo no... És que vas molt just a pasta, jo no ho faria, tu. Ja, però és que també anem just de vida, Sí, bueno, és que no sé, tio, ara estem en un punt ja que estem sobrevivint de miracle. En sèrio. Bueno, no aguantem res, això no treu res. Vale, anem, per aquí. No, merda, no t'he salvat a temps. Vale, bona. Com una guarra. We are now Que at començaran a aparèixer. security lockdown. Sí. Sí, no sé si és bona, poder trigar molt a venir. Vale, va, entra. Vale, cuidado, ara vindran tots a cara, es teletransporten a la boca, no tornen a sortir per les parets. Vale, me'n vaig a l'altre costat. 360 degrees of hungry. Queda't en aquest costat donant voltes. Merda, que m'han donat 3 cops. Tio. Problema tècnic. Merda. Vale, intenta sortir de l'escala perquè és impossible curar-te'n allà. Tens la de gel a la mà o algun... Hòstia, cuidado. Oh, merda! Oh, no, tio. Oh, tio. Ai, joder, que mal. Que mal. Joder, és que no és la meitat de putes kills que no. Bueno, és que tenia la de rayitos, és que amb la rayitos es mata molt. Però, joder. Si és que era amb una arma normal que no era la rayitos no matava res, tio. La metralladora en el cap no matava. Que mal. Bueno, ha estat bé la partida per aquells que deien. Per aquells que deien, tots aquests seguidors que tenim, que deien... Ara ja no parlen tant. Mare de Déu, tio. Bueno, despedeix-te. Bueno, pues res, esperem que hagueu disfrutat d'aquest vídeo tan patètic. Aviam, 22 rondes, per lo que hem fet, jo no recordo haver arribat a 22 rondes, o sigui que és un rècord en aquest mapa per mi. Però... No està mal, o sigui, no es pot dir que ho haguem fet malament. Bueno, sí que ho hem fet malament en moltes ocasions, hem tingut una sort brutal, però els resultats són els que compten i els resultats no han estat malament. Però bueno, impressionant per lo que ha passat, Així que bueno, fins a la pròxima. Adéu, gent.